¿Qué te pasa, Fada? ¿Por qué plores? Porque les altres fades me volen darrere. ¿Y por qué? ¿Porque eres menuda? No, porque diuen que desafine quan cante. A Londra, sabía que esa especie de fades bonitas y colorides tenían fama de ser de grans cantants y que allà anaven plin de boig a tothom amb els seus cants. No pot ser. Una fada fúcsia i menuda com tu que desafina? Canta que ho comprove. Que no cantes com deuries, però saps per què? No, i tu? Jo tampoc, però sé d'algú que ens pot ajudar. Vine amb mi. On viuen els homes més savis del món. Seguix-me. Entrare lentament en una cova de color blau brillant que tenia dibuixos de fades que veia per totes parets. Allà va començar a esmentar-se amb el peu de les pintures, perquè no sabia anar, però va entrar la vida. No tingues por, Atram. No és cap monstre, ja ho veuràs. És un gran geni i de segur que t'ajudarà. Atra, no podia ni parlar, però confiava en la terrera mà i va seguir caminant. Hola, Dibat. A l'escoltar la veu, el xicotet va fer girar tot content. Hola, Londra, quant de temps, quina alegria veure't. Mentre s'abraçava, l'home es fa mal. Qui és? És una fada que té un gran problema. Desafina quan canta. Creus que podràs ajudar-la? Dibat, que era un estudiós d'aixa classe de fades que observava mentre les veia algunes preguntes. Després d'una exploració i de consultar nostres llibres, tinc la solució. Altra via l'ombra, el mirar és bo català i alhora vinent. Sí? Quina? Bé, el problema que tu presentes no és molt comú en la teva espècie, però sí que pot aparèixer al nàixer. Contenc-te una mena de núvol blau dins la qual que no deixa passar els teus cants. I com puc fer que desapareixca? Has d'aconseguir polen de roses blanques, roses i blaves que barrejarem amb uns líquids i assentim. Creus que podràs portar el polen? Sí. I
jo l'ajudaré. Ens anem ara mateix. La xicoteta fa de la carregola, partint en emocionades cap a la partida busca de roses de colors. ¿Heu vist alguna cosa estranya? No, però... Per què no proves de cantar? Atra, tenia por.